Get more out of life. Come often and bring your family to our drive-in theater. Hem rebut diversos mails demanant-nos el tema del Julius 2008. El Festival de Curtmetratges de Vic es va tancar el passat 2 de desembre i, aprofitant l'emissió en directe del programa La Finestra Indiscreta d'Àlex Gorina, es va anunciar el tema per l'edició de l'any que ve. El tema del Julius 2007 era Bond, James Bond, i va propiciar una allau de curtmetratges inspirats en la figura de l'agent secret i amb llicència per matar més conegut del món. Paròdies, autèntiques peces d'acció, originals variacions del tema i un divertit film d'animació, James Bond, que es va endur el Gran Premi Julius. L'altra gran triomfadora d'aquesta cinquena edició va ser 9mm, una espectacular recreació de les enveges i manipulacions que hi ha al món del cine i la televisió. Com en Bond, el protagonista d'aquest curtmetratge no té escrúpols i per això se'n surt de tot. Els Julius van acollir tota una setmana d'activitat cinematogràfica, amb sessions especials, una masterclass on els presents van poder descobrir tots els secrets de les coreografies del cine d'acció, la recuperació dels curtmetratges guanyadors de les 9 edicions de la primera etapa del certamen, quan es rodaven i projectaven en Super 8, una festa amb noies Bond i les multitudinàries sessions oficials. El Julius 2007, a més, va comptar amb un jurat d'autèntic luxe, encapçalat per Juan Antonio Bayona, director de l'Orfanato, i Àlex Gorina. Bayona, després de la maratoniana projecció per al jurat, va explicar les seves sensacions davant aquest concurs de curtmetratges tan singular. Molt positiu l'esforç, no? Em sembla molt meritori que la gent realment faci tot l'esforç de rodar aquestes pel·lícules i després veure-les en públic. Suposo que deu ser molt maco, no? L'ambient que deu haver-hi aquesta tarda quan es facin les projeccions. I de fet és molt graciós com la gent s'ho ha pres molt en seriós, no? Hi ha pel·lícules que intenten emular les pel·lícules de James Bond amb pressupostos mínims i ambientades aquí a Catalunya, no? I això és el desparpajo aquest, això em fa molta gràcia. Després del Julius, Bayona recollia el seu primer gran bany de premis d'aquest any. Els Barcelona de Cinema van reconèixer el talent d'aquest menut director i la qualitat de la seva òpera prima amb 7 guardons, inclosos el de millor pel·lícula i el de director novell. Ara Bayona marxa una altra vegada cap als Estats Units per assistir a l'estrena del seu film al mercat més potent del món. Now she's alone in the darkness. A veure si per fi es pot complir el desig que ens va desvetllar en l'entrevista prèvia al Festival de Sitges. 3 2 1 Doncs m'agradaria molt que la pel·li la veiés a l'Spielberg, suposo, perquè de fet estàvem pensant en l'Spielberg quan la feien, no? Volíem fer un tipus de pel·lícula com les de l'Spielberg que veien quan eren petits, no? Que ens han portat fins a Vic, on hoy fem l'edició especial del programa que dediquem a... Però tornem als Julius. Durant el programa La Finestra Indiscreta, emès en viu i en directe des de Vic, es va anunciar el tema obligatori d'adaptació per al 2008. Teniu tot un any per fer el vostre curtmetratge, amb total llibertat de mitjans, pressupost i format. Només us demanen que us inspireu en el text escollit, que és un conte del clàssic de la ciència-ficció Frederick Brown. Que on el podeu trobar? Doncs al web oficial del Cineclub Vic, organitzador del Julius. Apunteu, www.cineclubvic.com. Comença el compte enrere. Tots a fer Julius. Festival Julius.